Un segon. No. A ver, tú dígalo. Si quieres ganar, puedes empezar. Si quieres ganar, Els xiquets seguiu jugant, anem a agafar xorets. Primer que res, donar-vos les gràcies a tots per estar així. La primera vegada que en Sollana celebrem el dia d'avui, el dia de l'orgull LGTBI. Esperem que sigui només la primera vegada i anem a passar a fer el manifest reivindicatiu, protesta per el dia d'avui, per els drets que hem aconseguit i que es comencen a ficar-se en jaque. I avui tenim una mostra de lo que pot passar. La persona que ha vingut a fer el pregó, una és de Sollana, Minerva, la conegueu, l'altra ve de Nàquera. L'altra ve de Nàquera. En Nàquera, la primera decisió que va prendre el govern del PP i de Vox va ser retirar les banderes LGTBI de tots els balcons de Nàquera. La resposta per part dels veïns va ser el passat dimecres eixint al carrer cantant Nàquera orgullosa. Us dic Víctor, candidat a l'alcaldia per part de Nàquera, company del partit i és la persona, junt a Minerva, que va fer el pregó d'avui. Moltes gràcies i disculpeu, he quedat un poc tard. Bueno, tant de bo no haguérem de celebrar o recordar el dia de res, perquè això seria signe que n'hi ha normalitat total. Però la realitat, per desgràcia, és una altra. El passat dia 28 vam celebrar el dia de l'orgull gay. Al nostre país sembla que hi ha una certa normalitat, ja que s'han aconseguit molts avanços. Hem passat els anys en què per ser homosexual, lesbiana o travesti empresonava els espanyols, aplicant-los la llei de vagos i maleantes. El gran avanç de poder casar-se i ser una família més. Conforme ha anat transcorrent la democràcia, s'ha anat molt poc a poc aconseguint una certa normalitat en la situació. Però cal que pensar que moltes persones no han sigut compreses per les seves famílies, insultades o assenyalades. Alguns han decidit viure amagat per el rebuig a la societat. En aquests moments, col·locar una bandera no hauria de generar cap polèmica, però jo vinc a Nàquera, el local de Vox i PP no volen. Però els varen demostrar que estem en el balcó, però nosaltres els carrers. No sabeu emocionat que estem encara de tot el suport que varen rebre. Gràcies per estar amb nosaltres, company de Sollana l'altre dia. Poble com Sollana, teniu molta sort d'avui poder celebrar el primer orgull gay en un sinfín d'activitats per a totes les edats. No sé si haureu tingut problemes i traves burocràtiques com vam tindre nosaltres. Espero que no. I això és signe que així Vox no està governant. No vull tornar a anomenar-los per no fer-los propaganda, però ells volen que nosaltres tornem als armaris. Ells volen que s'amaguem. Ells no creuen en la societat plural. Ells el que volen és que tornem a l'edat mitjana. Sollana, no sabeu la sort que teniu, que així en llibertat podeu gaudir un dia com avui. Per a mi aquest pregó és un honor. Moltes gràcies, companys i companyes. El dret costa molt de guanyar i molt poc de perdre. I en este país els grans avanços sempre han vingut de la gran família que som els socialistes. Per tot això, visca l'orgull i visca Sollana. ¡Bravo! Yo me pegué de los micros. ¿Me sentís ese micro? No, el micro. ¿El micro, Juana? Vale. Pues el micro. Bueno, moltíssimes gràcies a tota la gent que heu vingut, als meus amics que inclús han vingut de fora, a la gent del poble, i vaig intentar no ficar-me més nerviosa del que estic. Bonica. Bon dia, bon migdia a tots i a totes. Antes que res, voldria donar-vos les gràcies per pensar en mi, per dir en aquest dia unes paraules. En principi, vaig dir que no, ja que, com bé sabeu, alguns, a mi no m'agrada que se me vincule en cap partit polític, ja que jo i la política anem un poc renyits.
Però després de pensar que no sempre tinc l'oportunitat de que se m'escolte o de que se me doni un micro per a poder ajudar a algú, per a mi ja és suficient poder estar així i parlar-vos alguna cosa. Vaig a donar-vos una referència d'un programa que pot resoldre molts dubtes des que pugueu tindre. A mi m'agradaria que este programa es projectara en les escoles i els instituts. El programa es diu Mònica i el sexo. És un programa divulgatiu que parla sobre la diversitat, les pràctiques i cultura sexual en diferents parts del món. És molt interessant. Si no l'heu vist, mireu-lo amb els vostres fills, vosaltres, en companyia, mireu-lo, perquè us va agradar. Està presentat per Mònica Naranjo, Anna Hover i Miguel Boix. Anna és lesbiana, avui en dia està casada en Esther Naranjo, ella és bisexual, i Miguel és gay. O sigui, ells viuen en el que se diu el Melrose Gay, pues exacte, Melrose Gay. L'altre no me'n recordo com seria. Perquè vegeu que hi ha gent que sí que pot viure lliurement en aquest país. Un dia, Anna i Esther vingueren a Sollana, som amigues, ens han fet amigues a través de les redes socials, i vingueren a Sollana i me digueren: és que vius en un poble molt bonic, molt tranquil, de tu a tu diari, on es coneixem tots. I me preguntaren: què és ser lesbiana en un poble tan xicotet? I jo vaig dir: se'n recordeu de l'entrevista que fareu el 20 de juny del 2020 a Anna Domenech? Anna Domenech és una dona trans i sexual que en aquell moment, per circumstàncies, vivia en Irlanda. I digui una frase que és el que dona sentit a lo que jo faig en la meva vida. Jo no puc canviar el món, però sí el meu voltant. En això que vos vull dir, que per a mi ha sigut molt difícil arribar ací. Viure en un poble com Sollana, tan tancat de ment i marujo, que quan jo era xicoteta era molt complicat ser diferent. No ser com volien que fora fou molt dur. A mi se m'ha tatxat de marimacho, locabollera, asaltacunas, aprofitosa, pervertida i 1000 coses més que jo no sabia, quan jo no sabia ni què nassos em passava. Quan tenia entre 13 i 15 anys, en plena pujada d'hormones i sense entendre el meu cos, les meves sensacions, i sense poder parlar amb ningú del que jo sentia en el meu cos, vaig inclús pensar en llevar-me la vida. Els abusos, els maltractaments, pesaven massa en el meu ser, però algo va fer que no ho durà a terme. M'ha costat moltíssim, moltíssim estar així, no ho sabeu quan. Soc una persona pas. Pas significa persona altament sensible. Estic molt orgullosa de la meva sexualitat i del empau en el meu xere. I això és brutal, sentir-se així. Soc una dona no molt femenina, segons la heteronorma, que li agraden les dones, que s'enamora fàcilment del ser humà. I tu pots dir-ho. Però avui en dia vaig un poc renyida en el ser humà. Estem així. Però mireu-se entre vosaltres. Mireu-se. Simplement, 2 segons, mireu-se entre vosaltres. Dona igual quins siguin els vostres gustos, en qui vos xiteu. L'important és el respecte i l'amor que sentiu uns per els altres. Jo he viscut en temor, m'he amagat de besar o inclús d'agarrar la mà. He mirat darrere quan he anat per el carrer i s'hem separat quan he vist un tumult de gent per no saber com reaccionar. Avui, com sabem, Muy bien, muy bien. sabeu? Jo no vull tornar a això. Tinc 45 anys i m'agradaria que ningú em llevara els drets que tinc avui en dia, ja que jo no li prohibís res a ningú. Sols demane una cosa, respecte i convivència conjunta que ens passa a tots millors persones. I a aquestes persones que volen llevar-nos els drets,
Sols una cosa. Per què ens teniu eixa por? Per què? Mireu el vostre interior. A lo millor teniu una sorpresa. I a vosaltres, i a aquestes persones que tant ens juzguen, vaig a regalar-vos un fragment del meu poema que es titula Placeres o pecados. ¿Placeres o pecados? ¿Quién dijo que deberíamos elegir? ¿Por qué elegir? ¿Tú qué eres? ¿Qué te consideras? ¿Placer o pecado? ¿Eres ese ser? Cuidado, trufa. ¿Eres ese ser que me lleva a la inmensidad del placer prohibido, que se convierte en pecado mortal para los que no conocemos el límite? ¿Por qué pecado? ¿Quién lo prohíbe? ¿Quién lo prohíbe? ¿Quién dice lo que está bien o mal? Si el respeto y el honor no hace falta. ¿Qué es pecado? Es placer. ¿Y tú? ¿Cómo te sientes? Mireu dintre vostra. Tragau la vostra millor versió. Ajudeu a la gent del vostre voltant. Somrigau. No sabeu a qui li podeu alegrar el dia. I sobretot, sigueu vosaltres mateixa. Hetero, gay, lesbiana, trans, bi, gènere fluid, el que vulgueu ser. El amor és tan divers que tallar-li les ales és un delicte. Gràcies per escoltar la meva veu. La meva experiència sempre estarà així per ajudar a qualsevol persona. Ni un pas enrere. Que tingueu bon dia.